Hola, bona nit. Perdonin, estem a punt de començar la parada i no sé si hi ha entrevista, amb qui hi ha entrevista, si s'entrevista o no s'entrevista, si hi ha música, si no hi ha música, si hi ha inventor, què inventor... Això és res, ja no, això és res, Però és normal, això, és normal, perquè... Què haig de fer jo ara? Patir? Doncs no, no s'ha de patir, perquè si et poses a patir no fas res, tampoc, no hi ha problema. Els programes, que hi ha una història a la televisió que la gent, vostès, tots plegats, ens pensem que la televisió és una cosa que preparen amb molt de temps, molts mesos, i no és pas veritat, això. Has de fer el programa? Doncs s'ha de fer el programa. I ja sortirà alguna cosa. Hola. Senyor Bax, sap a qui acabo de veure ara mateix? A qui? El Superman. El Superman? Sí, en diu si el vol entrevistar. Que se puc entrevistar? Sí. Home, d'il·lusió, digui que sí. Sí? Oh, i tant, ràpid, que no s'escapi, No se'n vagi volant, Ho veu, senyor Peric, bona nit, Hola. Què tal? Escolti, el Superman ha vingut, miri. Superman. Sí, El que vola. el que vola, sí. Sap a qui acabo de veure? Aquí. El Fabià Estapé, el que era rector de la El rector universitat, de economista, Barcelona. Jaume Gras, Sí. sapat, fet. Aquí a la casa. Escolta, per què no l'entrevista? Oh, ara que ho diu. Està ocupat. Està ocupat? Està ocupat. Mira, aviam si està lliure cap allà 2:15. Ho intentarem. Val, miren, ja ho veuen, un no s'ha de preocupar. Que si ve el Superman, que si ve un rector d'una Senyor universitat... Bax, senyor Bax. Aquesta senyora pregunta per vostè. Ens és interessant, això, És un bon tema, aquest, Digui-li aviam si vol que l'entrevisti. Molt bé. Serà una estoneta només. D'aquí un momentet. Gràcies. Fantàstic, això. És fantàstic. Sempre... TV3 és una casa molt... Hola, escolti, vostè ve d'un nòvio que toca? L'Albert? Oh, Sí. i tant si toca. Que toca? Però vull dir que toca amb un grup. Sí, amb la frontera. Per què no el convida que vingui avui a tocar? Precisament és aquí, ara li dic. Aquí a la casa? Sí. Amb el grup? Amb el grup, Com la es diu el grup frontera, aquest? la frontera. La frontera, doncs que vingui, toqui, Molt bé. Hola! No el vull amoïnar, Per què? però tu un parell de xafarderies. Xafarderies, m'encanten les xafarderies. Escolta, per què no ens explica? Va, entri pel plató al darrere, d'aquí uns minutets. Sí, segur, segur. Sí, ara mateix. Gràcies. Entre una cosa i l'altra, escoltin, sempre es troba alguna coseta. TV3 és una casa gran, com els deia abans, aquí sempre hi ha molta gent. Per tant, que has de fer un programa d'entrevistes i música, doncs algú toca la guitarra, algú et pot explicar una història i... Senyor Bax, vostè ha dit que havia de venir al grup La Frontera? Jo no. Ah, calla, deu ser de la nena aquella. Estan aquí? Sí, estan aquí, volen Ah, doncs que tocar. toquin. Sí? Es preparin, sí. 3 temes. 3. Molt bé. Val. Per cert, Què? ha vingut, he portat el meu cunyat, l'inventor. I què ha inventat el seu cunyat? Es veu que és un sistema que fa que el vi no es faci malbé dins de les botes. És molt interessant, Jo no? penso que sí. Ah, doncs que vingui, ja tenim inventor. Ja tenim inventor? Sí, que vingui, que prepari'l, Ho veuen, tenim inventor, tenim una entrevista, podem fer un programa. Jo no sé si serà interessant o no. Serà més bo o més dolent, però podrem xerrar, podrem escoltar música. Per tant, jo els convido, si m'ho permeten, a passar la parada. Senyor Bax, han portat aquells ninots que van enviar a recauxutar. Els que s'havien foradat. Els ninots. Exacte. Tenim ninots fins i tot, Per tant, escoltin, tenim gairebé el complet del programa. Prepari'ls. Sí? Prepari'ls. Moltes gràcies. Si fan el favor, els convidem. Tinguin la bondat. Endavant. Per favor, passin, passin. Guaiti, si està ple de públic. Sí, és el públic. Quina casualitat, no? Cada setmana en aquesta hora és aquí. Això de la tele és fantàstic, És Sí? fantàstic. Sí. Bona nit, benvinguts, Senyores i senyors, obrim la parada, moltes gràcies. Gràcies a vostès també, benvinguts a la parada. Sembla ser que tenim uns quants elements, elements artístics i humans per fer el programa d'avui. Per tant, si els hi ve de gust, com deien, passin i benvinguts a la parada. Moltes gràcies. Comencem amb música, allò per començar amb alegria, amb un dels grups espanyols més interessants de pop-rock. Per tant, força alegria, qualitat, amb La Frontera. Endavant, La Frontera.
El 68%. Efectivamente, es esa Esto es canción. mucho, ¿no? Hombre, sí, un poco mucho, sí, más de la mitad. Com mucho, no? Home, més de la meitat, ja més de la meitat. Escolti, podríem fer una entrevista ara, no? Pues no sé. Sí, no, si vale la és un pena. tema molt interessant i ho expliquem ara, no? Bueno, tal vez lo podríamos Sí, probar. sí, dona, sí. Va, animis, va, anem a fer una entrevista. Vale. A veure, que està molt bé. Endavant. Donem la nostra més cordial benvinguda a la primera convidada del programa d'avui, la senyora Susana Isoleta. És psicòloga, psicoanalista, és col·laboradora del Departament de Psicologia Social de la Universitat de Barcelona, on dirigeix un seminari sobre la sexualitat femenina. Actualment treballa en un projecte d'investigació sobre el tabú de la virginitat femenina en distintes generacions. Benvinguda a la parada, moltes gràcies. Benvinguda. Gracias a ustedes. Vostè és psicoanalista i... Entén el català, perdó? Sí, perfectamente. Moltes gràcies. Vostè és psicoanalista, dèiem, i també és argentina. Sí. Esclar, dispensin, però sembla que els argentins o tots són psicoanalistes o la meitat són psicoanalistes i l'altra meitat són psicoanalitzats. Hi ha una mena de dèria, no? Sembla, jo no sé, com una exageració, jo diria, o potser m'equivoco. Bueno, yo no sé si es exageración. Lo que pasa es que es de los países donde la gente más se psicoanaliza. Esto es evidente. Però això què vol dir? Que els argentins és una societat més neuròtica que els altres o que és que volen saber més coses de si mateixos, són més valents a l'intentar treure tot allò que els pugui molestar a la vida? Yo creo que somos más valientes. O sea, el psicoanálisis, digamos, la gente que acude al psicoanálisis es para asumir y ver qué problemática tiene, qué dificultades tiene, cómo las puede asumir. Y entonces, en ese sentido, el psicoanálisis está como formando parte de la cultura realmente. O sea que no solamente la gente acude al analista, sino como a nivel cotidiano es un saber que la gente tiene, digamos, ¿no? Y entonces, bueno, o sea, lo normal cuando una persona está deprimida o tiene alguna dificultad es que acuda a un psicoanalista. Bé, lo normal no. Diguem que comença a ser habitual, però tant com normal jo no diria, no? Vull dir... Perquè, esclar, vostè sap perfectament que aquí, si un diu vaig al psicoanalista, pensa, què et passa? Vull dir, no és normal, no és habitual, diguem, no? Ha de passar alguna cosa grossa, diguem, no? Bueno, pero ese es un error, ¿no? O sea, yo creo que la gente que se atreve a preguntarse a sí mismo qué le pasa, está en mejores condiciones psíquicas que aquel que no lo puede hacer. Y es un tabú el pensar, bueno, que si vas al analista es que estás psicótico. No és això, no sé què tal cas. En absolut. Y lo que ocurre es que en Argentina no existe ese tabú, no existe ese miedo. És com anar al callista o qualsevol cosa, com qui diu. Perdoni l'expressió, però vull dir, vaja, que és com Gràcies anar... per la comparació. No, perdoni, no era per molestar, vull dir que és una cosa habitual, vaja, que no... Sí, es muy corriente, la gente casi se presenta por el analista. Pero, digamos, que esto no es una frivolidad en el sentido en que si la gente acudiera a un analista cuando tiene un problema, realmente las situaciones no se agravarían. O sea, que la gente generalmente, por lo menos aquí, acude a un analista o acude a un psiquiatra cuando la situación le rebalsa, ¿no? Es límite. Incluso hay muchas enfermedades orgánicas, como puede ser la úlcera o el asma, que son psicosomáticas. Y que, bueno, y que hay personas que a veces prefieren sentirse, no es que lo prefieran conscientemente, pero que prefieren sentirse enfermos físicamente antes de asumir que están deprimidos. Y como que también socialmente se pide que uno esté siempre sonriente, cuando deprimirse es tan humano como estar sonriente, y a veces deprimirse es muy productivo y es necesario, ¿no? Bé, millor que no sigui així, millor que estiguem tots sempre contents, no? Vostès en recordarà perfectament, fa unes setmanes han llegit a la premsa, o s'ha comentat en ràdio, televisió, etc., les revistes, que la Generalitat ha fet un estudi en el que es deia, dic en línies molt genèriques, que la gent jove, les noies joves, en volen arribar al matrimoni, una enquesta en la que les noies joves asseguren que volen arribar al matrimoni amb la seva virginitat.
Això va causar, doncs, ha sigut motiu de moltes converses i d'una certa polèmica, perquè sembla com si retornéssim a uns temps molt més conservadors. La nostra convidada està preparant una investigació que neix fruit del seu treball en un seminari, com dèiem abans, de sexualitat femenina. En aquest seminari es va passar una enquesta, si no m'equivoco, a joves entre els 18 i els 24 anys, i com a xifra destacable, aquests joves es mostraven favorables en un 68%, que és molt, 68%, el fet que les dones conservin la virginitat fins al matrimoni. Aquest és un percentatge, el 68%, molt alt, em sembla a mi, o no? Sí, es muy alta. És molt alt. Bueno, lo que ocurrió es que luego de realizado el proyecto, la Generalitat, el Departamento de Juventud de la Generalitat otorgó una ayuda para realizar esta investigación. Exactamente, digamos, esta cifra corresponde a este estudio exploratorio que los alumnos tenían que realizar como trabajo práctico a través de encuestas y de dinámicas de grupo. Lo que ocurre es que exactamente más que preferir que la mujer llegue absolutamente virgen al matrimonio, que esto sería más tal vez una idea de las abuelas, el tema es que la mujer tiene que reunir unos ciertos requisitos para poder ser apta para ser esposa, digamos. Y en estos requisitos aparece tener una vida sexual que se limite, en la mayoría de los casos, a la pareja. Entonces, digamos, como que la señora o la mujer con la que se tiene una aventura o una affair está desvalorizada o categorizada fuera de esa posibilidad de, digamos, de ser esposa. Ja. I els homes també ho exigeixen a si mateixos o no? En absoluto. En absolut, ja passa això. Es que esto, digamos, como que esto forma parte de lo mismo, diríamos, en el sentido en que los hombres en absoluto, o sea, ellos están buscando la señora adecuada para casarse y, por otro lado, tener, todas las experiencias en este sentido posibles. Depende de los casos, tampoco se podría generalizar en este tema. Pero como que hay una actitud muy distinta frente a el varón, frente a su sexualidad y la que le pide que tenga la mujer. I les dones què en pensen d'això, d'aquesta actitud dels homes? Bueno, Aquesta enquesta em refereixo. No, sí. O sea, la actitud de las mujeres en este sentido es como nada reivindicativa. Daría la impresión, al menos me vuelvo a ceñir en este trabajo exploratorio que hemos hecho, que el discurso reivindicativo y feminista ha desaparecido, y más bien en muchos casos como reafirmando o asumiendo una actitud pasiva frente a este planteo masculino. És el que li anava a dir, que sembla que avui les dones joves són menys reivindicatives, perquè quan veiem manifestacions feministes l'edat oscil·la entre els 30 i 40 anys. Sembla ser que les dones diuen volem ser més femenines, no més feministes. Què passa? Ja s'ha perdut terreny? Ha perdut terreny la dona o no? Bueno, yo creo que no es un problema de perder o ganar. O sea, el tema es que en cada época lo que es ser femenina y lo que es ser masculino depende también depende un poco de lo que el hombre le pide a la mujer, ¿no? Es como una relación intersubjetiva, decimos nosotros, en el sentido de la feminidad tiene que ver con lo que los hombres le piden a la mujer y al revés, la masculinidad con lo que las mujeres les pedimos a los hombres. Y en este sentido sería como que la femineidad, o lo que se considera que debe ser una mujer, los rasgos de carácter que tiene que tener, ha cambiado a lo que podía ser considerado femenino y adecuado hace unos años. No sé si ha sido clara. Sí, el que passa és que hi ha canvis importants. Per exemple, vostès saben perfectament, perquè es comenta, vostès ho han sentit i ho han comentat, sens dubte, més d'una vegada, avui els fills no se'n van de casa fins que els pares no els foten fora, com qui diu, perdoni l'expressió. Vull dir, s'estan a casa, aguanten tants anys com sigui, perquè allò... En canvi, abans, la gent jove el que volia és tocar el dos de casa, vull dir, marxar ràpid, desfer-se dels pares, els avis i anar a viure sols, i ara no, escolti, s'instal·len a casa i no marxen allà, no marxen. Què passa? També és un canvi d'actitud, aquest. Evidentemente. O sea, este no es un objetivo de nuestra investigación, pero lo importante
de estudiar una actitud sexual es que esto puede estar relacionado con otras actitudes. La actitud con respecto a la familia, con respecto a cuándo uno se tiene que independizar de casa, cuándo formar la propia familia. Y en este sentido es un observable, digamos, social, que todo lo podemos ver, que los jóvenes antes, bueno, querían marcharse de casa, independizarse y hacer su vida. Y actualmente esto no se ve. I vostè, com a psicòloga, creu que aquestes limitacions, entre cometes, que es posa la gent jove, tant amb el sexe, especialment amb el sexe, diguem, són bones o seria millor allò del campi qui pugui com abans? Bueno, precisamente como psicóloga... Como psicóloga, no como moralista ni... No, pero precisamente como psicólogo y psicoanalista, nuestra función es explicar lo que pasa, o intentarlo explicar. Y por un lado, desde un punto de vista de investigación, es ver qué es lo que ocurre, y como psicoanalista es tratar de explicarlo. Para nosotros nada es bueno ni es malo en este sentido. O sea, en todo caso, responde a una serie de factores sociales y personales. Yo creo que, no sé si es bueno o malo. És un tema, sens dubte, que se'n seguirà parlant perquè ha frapat bastant dins de l'opinió pública. El saber que hi ha aquest alt índex de dones i d'homes que pensen que cal arribar amb virginitat al matrimoni, tot i que els homes no en facin massa cas. Si em permet una pregunta, és que he vist el Superman per allà, i ara se m'acut, ja que la tinc aquí, escolti, parlant de sexe, vostè com veu la vida sexual de Superman? Vostè creu que és normal, aquest home? Bueno, Christopher Reeve o el Superman. No, pero el Superman, es claro. Bueno, yo creo que con el Superman pasa un poco lo que suele pasar con otros personajes de historieta, ¿no? Que esos que son héroes tienen superpoderes y entonces no aparece en sus historias la vida sexual. O sea, cuando tienen vida sexual pierden los superpoderes, ¿no? O sea, para ser humano y morirse y ser mortal y tal, pues, digamos... És a dir, que el sexe humanitza. Exactamente. Sí. És un bon punt final, aquest. Moltíssimes gràcies a Susana i Soleta per la seva presència a la parada i endavant amb les seves investigacions. Moltíssimes gràcies, molt amable. Gràcies a ustedes. No se'n vagi, tenim un petit xec, si permet. Moltes gràcies. Gràcies. Unes quantes flors, una capsa de bombons, si ens ho permet, per engreixar-se una mica. El llibre Mediterrani a la sèrie de TV3, interessantíssim. No, el cotxe és del Philip Rim, nena, que és que durem tants cotxes a aquesta casa que ens fem un embolic ara ja amb els programes. I aquí no va cotxe, no. No, moltes gràcies, moltes gràcies. A reveure. Senyor Bax, Hola. té un minutet per mi? Per vostè sempre, reina, sempre. Doncs anem al bar una estoneta. Al bar no cal, tenim allà un lloc fantàstic per xerrar una estoneta. Passem, tingui la bondat. Vostè ve sopint per aquí? Cada setmana? Cada setmana semblava que no tenia vista alguna cosa. Jo cada setmana ve aquí, una paciència que té vostè. I podem xerrar de cosetes, ara? De moltes cosetes. Em va molt bé xerrar una estoneta. Perfecte. Carme, què diu el poble? Mira-la, com riu. Mira, sí, aquesta ja la conec, Li sona, Sí, és... No em digui a parlar d'una catalana, avui. Que sembla parlar de Madrid, vostè, i de gent de Sevilla, i de Cádiz, i de Màlaga, i de la Jet Set, i de la gent Que el món no Marbellí. s'acaba a la Preisler. No, senyora, em sembla molt bé que parli avui d'una catalana universal, gairebé, com és Núria Espert. I a més, una catalana de rompe i rasga. Ah, sí? Sí. Que rompe i rasga mucho per Madrid, o què? Bueno, ha fet Per tot arreu. èxits importants, no, evidentment. Sí. I per Londres, i a Reus. I a Reus. Arreu, no, sí, no. Arreu, no Reus, no Arreu, però a Reus també, imagino que té bon predicament, diguem, no? I què ha fet la senyora Espert? L'han fet Lady Espanya. Vostè sap què és això? Això de Lady Espanya a mi em sona, Sí. Miri, és una cosa com lo de la pubilla. Sap, és l'exaltació del compendi de les virtuts que adornen a la dona catalana? Ah, sí. Doncs és una cosa així, però del compendi de virtuts que adornen a la dona universal, a la dona imperial. Imperial. Allò, sense sardana, vaja, ja ho Sí, ja, està molt bé, això. Sí. I l'han fet Lady Espanya.
millor dit, li han proposat i ella ha acceptat, cosa que a mi m'ha estranyat una mica, Home, sí, perquè no és massa donada a saraus, diguem. No és aquestes massa donada. coses populars. Ella està una mica com per sobre Està del pels bé i del núvols, no mal. ens hem d'enganyar, sempre està a dalt d'un núvol de purpurina, allò, diguem, sí. Sí, està un... Sí. Però ho ha acceptat. Ho he acceptat. És curiós, Sí. això, És curiós, no? Li explico jo una mica com va això de les ladies. Sí, com va començar això de les ladies, aviam? Això de les ladies va començar, és una idea d'un senyor, d'un particular, no? I la primera lady va ser la seva senyora. Ah, està bé, allò s'ho va fer per casa. Sí, Està bé. sí, s'ho va fer per casa. Era una senyora, doncs, molt mona, això sí, roseta, ben vestida, molt fina, una mica milionària del Putxet, però Ja desconeguda. està molt bé, sí. I la segona era una amiga d'aquesta. De la dona. Sí, era una cosa molt casolana. Ja, sí. Però, esclar, allò va anar pujant i van dir, aquí ens hem d'afanyar perquè, si no, van començar a buscar ladies una mica conegudes. Ja. Ha sigut lady la nostra estimadíssima Vidorreta. Mira. Sí. Sí, caram. Ha sigut lady la dona del Palomo Linares. Vostè no entén de toros, però de la Marina Danco n'haurà sentit parlar, no? Sí. És una lady de haute couture. Oh. Colombiana. Sí, una que sempre va molt mona. Ha sigut lady la Tita Cervera. No. Ha sigut lady la Marta Xàvar. També, Sí, senyor. Ah, mira. Ha sigut lady la duquesa d'Alba. Ah. L'any passat la Laura Valenzuela. Laura Valenzuela. Sí. Ah, ara últimament ja no era bufar i fent polles, això de No, buscar ja una veig, lady. jet Cada set vegada és una cosa important. cada vegada està més difícil. Escolti, no ho va ser també... La Cuca Solana. La dona... Això anava a dir-li, el de la telefònica. Sí. La senyora del senyor Solana. La Perquè Cuca. pensa que va haver rebombori aquí polític, Oi, no? aquell any, doncs esclar, a la festa es va posar, me'n recordo, el Cuco Solana. El Cuco. Es va posar al costat de la Bonila i els van fer fotos. Clar. I va sortir a totes les revistes. I llavors és quan el dit inquisidor del senyor Guerra va dir no tornareu a berenejar amb goniles. Ja. I I va dir, a partir d'ara, botijo. Sí. És quan tothom ja va escampar la boira, ja. Sí. Aquell any va ser molt difícil. Però tots els anys hi ha hagut una cosa curiosa. L'any de la Marta Xavarri, sí, va ser fer la Lady Espanya i al poc temps el daltabaix, el divorci, El el Cortina. cortina i les virtuts en l'aire. I la Vidorreta també li va tocar el divorci després de la Lady Sí, però d'Espanya? ja uns quants anys després. Escolti, ara recordo que vostè l'any passat va parlar de que havíem proposat a Lady Espanya a la senyora del senyor Samaranc. A la Vivis. Oi que no ho va ser al final, no? S'ho va pensar, però sembla que o el marit o els fills li van recomanar que no ho fos. I va quedar molt digne i molt bé. Però això què els hi fan? Els posen una banda, o una corona, o una diadema? Bueno, al principi les coronaven. La duquesa d'Alba va dir, a mi no em coroneu, que jo d'això n'entenc una mica, Ja. i jo, encara que sigui una coronació de sucre, no, prefereixo que em poseu una bandeta Cosa més discreta. i em canteu una mica de flamenquet, però d'això res. I el del consorte s'ho mirava? El consorte? Va ser preciós, estava a la taula fent com l'Hora Espanya. Ell se sentia l'Hora Espanya. I ell es venta molt, no? Li Ah, sí, agrada van ventar. vanos? Sí, té uns vanos molt. Es ventava molt aquella nit. Estava tot content de veure la senyora. I l'any de la Tita Cervera també estava el Tito. Aquell més que ventar-se, hauria d'anar ventat, més aviat. Allò viva la Rioja, ja. Sí, ell veu vi però no en vas, sempre amb copes. Amb copes. Amb copes, li agrada molt. No, està bé, esclar. I li van regalar a la Tita un cavall blanc. Què diu ara? Estava ple de fotògrafs espanyols, alemans, de tot arreu, i volien que pugés el cavall, I, bueno, els fotògrafs, el cavall, i tot allí va anar en l'aire aquell any. Va ser una cosa molt grossa. I l'any passat va ser la Laura Valenzuela, que va decaure una mica, però, esclar, al fallar-los la Vivis, doncs van haver d'improvisar una mica. I aquest any la nostra Núria Espert... La Núria, que contenta, s'ho ha pres molt bé. Trobo que s'ho ha pres És curiós, molt bé. Jo sé que és una dona que en alguna ocasió ha defensat molt les operacions d'estètica. Sí, home. Potser és que vol donar un nou look, I vés a la saber. prova és que les ha defensat en propi cos. Sí, no, exacte. Prenent la iniciativa. Exacte, sí, prenent el bisturí, com diu. Prenent el bisturí, sí, en carn pròpia. Jo, a mi em sembla molt bé que s'operi i tot, i a més està molt maca. Però això d'haver acceptat ser Lady Espanya no ho acabo de veure gaire clar. Sí, perquè és que insisteixo en que Núria Espert, que amb tots els meus respectes, doncs és una dona molt difícil d'arribar-hi, és molt inassequible, vull dir, és molt elitista.
Per mi massa, però vaja, en fi, cadascú és molt lliure, no? Professionalment, no? Sí, que no va ni res, i aquest sí, aquest no, perquè s'ho mira molt, amb el tocada i posada, i aquestes coses, i no. Jo l'admiro molt professionalment, personalment no la conec gaire, però em sorprèn, m'estranya que hagi acceptat el títol. Sí, es fa I estrany. les explicacions que ella dona, doncs, per estar una mica més a prop del meu poble i tal... El poble, però si això, on es fa això? Quin poble es fa això? Aviam, que es fa a Gramunt, allà a Lleida, aquí a la Barceloneta, quin poble es fa això, de la Lei d'Espanya? Cada any es fa un lloc diferent, una mica depenent de qui sigui la Sí, a Lady, Marbella, no? em penso, no? El Marbella va ser els primers anys, quan les milionaris del Putxet que li deia. Ja. Però després la duquessa d'Alba va demanar que fos a Cádiz, al Puerto de Santa Maria, perquè ella que se sent molt del cavall i de la... Bueno, doncs a Cádiz. La Marta Chavarri a Eivissa. A Eivissa, està bé. I Però doncs igual ella que sí que ha demanat fer-ho a la plaça de Catalunya, jo què sé, a la plaça del No, Rei. ho faran a Madrid. A Madrid? Sí. Potser la plaça del Rei, allà, és una No cosa sabeu. popular, Serà no? Com una verbena. A l'octubre serà. A l'octubre. Però d'aquí a l'octubre jo tinc ganes de preguntar-li que per què ho ha acceptat. Sí, és curiós. I no tinc res en contra, o sí, és igual, però... No, escolti, Però vostè és molt lliure. no em lliga. No lliga massa. No sí. em lliga. No lliga massa. Carme, em diuen que hem d'acabar ja. Ja no hem de fer res més. No ens diu que ja s'ha acabat Com, el temps. ja? Sí, I del Cayetano, que ha guanyat el Premi de les Aquell senyor que és el que mana Nacions, aquí, el Cayetano? Martínez No parlem la Diego. setmana que ve, que és el dels cavalls, no? El fill del que es venta. Com que els venta? Home, el que es ventava. Aquest és el fill d'aquí, diu? Amb el fill no, el fillastre, no? Es diu Sí, fillastre. el fillastre, el fillol. Jo què sé, no, el No, fillol fillol no, no sé què, vaja, el fill postís, diguem, no? El fill postís de la de- duquessa d'Alba. I No, aquest de la qui- duquessa no? és la mare. Ah, La duquessa és i la d'aquest de mare. qui és fill, aquest? De la duquessa d'Alba. Pues Però no. amb qui està casada, la duquessa d'Alba? Doncs Va, amb el d'això, tants mesos aquí ensenyant i no... amb el d'això, amb aquest que dèiem del Bano, com es diu? Exacte. Doncs Jo què sé, és- el consorte, com es diu? Home, ja no... Aguirre, eh? El- Jesús Aguirre, el però Jesús és Aguirre, sí. duque d'Alba. Aquest que quan li fa mal al cap diu «Ai, estas jaquecas de los Alba». que se lo salva. I s'ho ha encomanat ja, és S'ho ha curiós. encomanat, sí, És sí. fantàstic, és una cosa que... Sí, no, és... Oh, i sap què? Després que és com un supositori, la família. Digui, perdó? Escolti, es fa targetes, no? Sí. I, per exemple, si va a Sevilla, les targetes que dona diu Duque d'Alba, Conde Duque d'Olivares. Si va a La Corunya, a Galícia, les targetes que reparteixen Duque d'Alba, Duque de Ribeiro. de Lemos. Ah, de Lemos. Si va a Salamanca, Duque d'Alba, Conde Duque de Monterrey. Si va a està Teruel, bé, això. Duque d'Alba, Conde Duque de Ríjar. I té un munt de targetons, fantàstic, això, eh? segons on està, reparteix unes targetes. És la modèstia en persona, aquest home, és una cosa increïble. L'haurien de fer amb ell, Lady Espanya. Home, i tant, sí, Eh que Lady sí? Espanya, sí, el Leido. No, jo què sé, el mestre. Doncs, diu que pleguem. Doncs pleguem. Escolti, Què a hem reveure, fet? gràcies. Final del nit, Guai, si fins i tot fan publicitat, aquí. Ui, aquest programa va com una seda. De raó, sí, escolta, meravella. I ara anem a fer un concurs. Què necessitem per fer un concurs? En primer lloc, un espai. Perfecte. I una hostessa. Molt bé, i un telèfon, esclar. I ara ens convindria també, evidentment, les cartes dels concursants que ens envia el notari. Molt bé. I el notari? Ara bé. És igual, tant se val, tant se val. Bé, doncs ja només ens cal un patrocinador. Hola, senyores. Soc Mimosín. Fantàstic. Ara ja podem començar el concurs. Endavant. Som. Amb el seu permís. Moltes gràcies. Anem pel concurs. Com va el concurs? Com va? Ah, improviso. Tan preparat que sembla, això. Anem pel concurs, avui amb la doble possibilitat d'1.000.000 de pessetes com cada dimarts i a més el pot amb 666.666 pessetes. Per tant, atenció, anem ben de pressa per no cansar-los i força diners ben de pressa. Carta de les 3 que ens ha donat el notari de les de la setmana. Per tant, la número 1 hi havia. Aquí hi ha el Mimo Punt, perfecte, carta que juga. Truquem, aviam si hi ha sort, trobem algú a casa, trobem a Melilla.
Ah, no, Alella, no, és la lletra. Em semblava una mica lluny, oi no? Alella, no Melilla. A veure, 5, 5, 5. 4, 5 i 2 números més d'Alella. Moltes gràcies. Sense poqués pas, ens mereixés, eh? Sisplau, Mercè Dòria. Ah, sí, és la meva filla. Li truquem de la parada. Benvinguda i bona nit. Ai, bona nit. Bona nit. De la parada? De la parada, sí senyora. Qui dius jo? Hem obert la parada per vostè amb la possibilitat de que s'endugui 1 milió de pessetes en nom de la seva filla. Vol jugar vostè o la seva filla? Ah, no sé, hi ha la meva filla, que vol que s'hi posi ella. Quants anys té ella? Doncs sí, ja s'hi posa. Quants anys té, perdó? Ah, 26. Qui vulgui, home, ja és grandeta, vull dir que ja pot jugar sola, vull dir que... Sí, oi? Ella o vostè, m'és igual, qui vulgui. Bueno, és igual, perquè si vols la nena... Es van tornant, si vol, Es van tornant, si vol. Va, doncs s'hi posa ella, esperi un moment. Ah, molt bé, doncs. Parlarem, doncs, amb Mercè Dòria Figueres, que viu a Alella. Exactament a on, Mercè? Al carrer Cervantes, 24. És la mare o la filla? Jo sóc la seva mare. Ah, encara és la mare. No sé que havien canviat, no. Molt bé. On viu, sisplau? Vale? On viu? Al carrer Cervantes. Sí, número 29. 24. Ah. 24, És que és un 4 amb un lloc tombada, no? Ah, molt bé, Perfecte, està mal 24, posat. primera d'Alella. Doncs benvinguda en nom de la seva filla. Hi ha la seva filla a casa? Hi és a casa? Sí, que hi és. Doncs atenció, que li vagi xiulant si un cas les respostes. A veure si ho entenc. Primera pregunta que és important, és necessari que contesti vostè la primera pregunta per emportar-se la resta de premis. Atenció, Vale. M'ha de dir el nom d'un programa de televisió, Sí, de TV3, un nom de programa de televisió de TV3. de TV3. Moment, no, esperi, tan fàcil no pot ser. Que té dues paraules i que a cap d'aquestes dues paraules no hi ha les vocals ni E, ni I, ni O, ni U. No hi ha les vocals ni E, ni I, ni O, ni U. La parada. La parada, correcte, 333.333 pessetes, enhorabona. Té una cultura televisiva envejable, crec. Molt bé, enhorabona per molts anys, Molt bé. Déu li conservi la vista a Santa Llúcia. Segona pregunta, anem per més premi, anem a passar el mig milió de pessetes, atenció. El mig millor? Ara pregunta referent a Mimosín, el nostre patrocinador, que va vestit, com veu vostè, dels colors de la selecció espanyola de futbol. Vale? No, dic que el Mimosín, Sí. la mascota, Mimosín, el nostre patrocinador, va vestit l'osset amb els colors de l'equip espanyol de futbol. Sí, de futbol. Molt bé. Aviam, quins són els colors de l'equip de Mimosín? Vermell i blau. Vermell i blau, correcte, perfecte. 666 pessetes, enhorabona. Escolti la seva filla, perquè era vostè no, la seva filla. Poso bé, filla, ara. Ah, sí, va, fem amb ella la tercera part. Doncs vinga, va, Vale. perquè combatir els nervis, allò anem traspassant responsabilitats. Mercè, Passi bé. passi bé. Hola, bona nit. Hola, bona nit, Mercè. Què tal, com està? Molt encantats en saludar-la. Que estava Igualment. una mica mandrosa, vostè. Diguis que no sentia bé ara. Dic si estava mandrosa, vostè. No, la meva mare s'ha posat i com que estava ha quedat tan sorpresa que, miri, no sabia què dir. La mare és la que mana sempre. Aviam, tercera pregunta referida al programa de la parada de la setmana passada. El varen veure? Home, alguna cosa vaig veure molt, no. No, jo comprenc que és una pallissa, ja ho comprenc, entenc. Aviam, pregunta aviam si hi ha sort i algun bocí d'aquests que va veure correspon a la pregunta. Atenció. Digui. Què feia el senyor Peric, que per cert no va arribar a fer-ho, quan jo vaig comunicar amb ell, quan li dic senyor Peric, què anava a fer el senyor Peric? S'anava a suïcidar. Com? S'anava a suïcidar. Com? Amb una pistola. Aviam, jo la pregunta concreta és què feia, esclar, què feia, i vostè em diu que es anava a suïcidar, l'hauria de donar per vàlid, perquè de fet la pregunta és què feia. Es anava a suïcidar, té tota la raó, per tant, no li puc treure la raó ni els diners, però anem a afinar una miqueta. Amb una pistola no. Com que resulta que la setmana passada ens van comprar el programa els japonesos, però després se'n van empenedir, sap, i van plegar. Van veure que no fèiem i la... Amb el cunyat dels japonesos es suïcidava? Com? Com ha dit, perdó? Amb el punyal dels japonesos. Allò de l'Arakiri, vol dir. Sí, senyora, correcte, 999.999 pessetes, Mercè. I ara deixi'm mirar si tinc una pesseta, que no la tinc, però en fi, li poso una pesseta simbòlica i ho arrodonim amb nom de Mimosín, s'endú 1 milió de pessetes. Mercè, enhorabona. 1 milió de pessetes.
pessetes per Mercè Dòria Figueres al carrer Cervantes, 29, primer segona de l'Ella. Molt bé, molt bé. Mercè, li hem resolt les vacances. Oh, i tant que bé. Allò, una entrada important d'un cotxe, no? Oh, i tant. A què ho destinarà, si ens permet ser No ho xafarders? sabem, ni de moment a comprar algunes coses. Allò, tapar forats que sempre va bé, eh? I d'anar de Però vaja, vacances escolti, aquest estiu, que també convé. ahir per l'estiu, que és un forat gros aquest, eh? Vull dir Home, que, i escolti, tant. amb 1 milió ja tapes forat, Oh, eh? i tant. Mercè, enhorabona, l'esperem un altre dia, encara hi ha més possibilitats, Moltes per tant, gràcies, més cartes. senyor Gràcies, Abad. bona nit, salutacions a l'Ella. Adéu-siau, bona nit, A vostè. gràcies. A reveure, adéu-siau. Alegria d'entregar 1 milió de pessetes en nom del nostre patrocinador de Mimosín. I ara encara hi ha més, perquè hem dit que hi ha el pot acumulat. Cada final de mes, si hi ha pot, el donem. I entre les cartes rebudes, per tant, és doble opció. Aquí tenim 3 cartes més entregades pel notari, numerades la primera, segona i tercera. Amb la primera ja ens hem posat en contacte telefònic i, per tant, ja no cal trucar, sinó que jo obri el sobre per saber de qui es tracta i parlar amb aquesta persona i a veure si s'emporta el pot amb una sola pregunta. Aviam. Paquita Balasc. Paquita, bona nit. Bona nit. Benvinguda a la parada, Paquita. Benvinguda. Gràcies. Paquita Balasc Mas, on viu, sisplau? A Castellserà, al carrer Urgell, número 22. Al carrer Urgell 22 de Castellserà, a les comarques lleidatanes. Sí. Doncs, Paquita, benvinguda, repetim i sort. Li faig una sola pregunta i s'emporta més de mig milió de pessetes. Ai, a veure si estic de sort. Atenció. Sí. Sap com aconseguir un mimosín mascota pels seus fills? Sí, Com s'aconsegueix? pues es retalla d'allò que hi ha aquí al darrere, el còdic aquest, al darrere del pot, el mimosín, Sí. i diu que té que enviar el resguard, hi ha un reembols, i li enviaran el mimosín per 750 pessetes. Escolti, perfecte, això, eh? Eh? Però aviam, vostè em diu que s'ha de retallar el resguard de la part del darrere. Sí. El que fa referència als diners Sí, és diu que correcte. sí que. S'ha d'enviar 750 pessetes, Sí. quan el valor és molt superior, és més de 2.000 pessetes. Sí, exacte. I què més s'ha d'incloure, a més de la carta? 2 mimopunts. 2 mimopunts, que no m'ho havia dit, correcte! 666 pessetes, enhorabona! Oh, i tant, si ha estat de sort, ja ho crec. Pot pujar de peus per Paquita Balasc Mas, del carrer Urgell No m'ho crec. 22 de Castellserà, Lleida. S'ho pot ben creure, Paquita. I si no s'ho creu, me les quedo jo, les pessetes. Vull dir, no hi ha problema aquí, eh? Paquita, enhorabona, fins un altre dia. Gràcies, bona nit, adéu-siau, l'esperem. A reveure. Salutacions a Castellserà. Bona nit. I ja veu vostès que és molt senzill aconseguir, per exemple, com ens deia la nostra concursant, la mascota de Mimosín, vestida de futbolista de la selecció espanyola, de vermell i de blau, com si fos del Barça, com qui diu, no? És molt senzill, a la part del darrere, si em permet, senyora Marta, del darrere dels envasos de Mimosín hi ha l'explicació. 2 mimopunts, aquests... Ja comencem. Els mimopunts, que cal enviar 2 mimopunts, els diners que s'indica, l'apartat de correus, perfecte. I si vol jugar amb nosaltres, si vol guanyar cada setmana 1 milió de pessetes el dimarts a la parada, ben senzill. Doni la volta, si és tan amable. No el sabia. No l'ensenyarem mai, sí. Ara, sí, exacte, ens han d'enviar un mimopunt d'un envàs de Mimosín dins de la carta, tantes cartes com vulguin, tants mimopunts, a aquest apartat de correus. Força sort cada setmana amb el milió de pessetes. Bé, i res més, volem convidar-los, com sempre, això sí, en aquest moment del programa, si ens permeten, és com una cosa més familiar, no? Si volen presenciar vostès la parada a TV3, estan convidats. Només cal que ens truquin a aquest telèfon, poden trucar a qualsevol hora del dia o de la nit, hi ha un contestador automàtic, ens truquen, els convidem amb molt de gust, com el públic avui ens acompanya amb molt de gust, moltes gràcies, a la parada de l'estudi 1 número 1 de TV3. Els esperem, ja ho saben, gràcies. Seguim amb més coses. T'agradaria divertir-te amb mi? Si ets major d'edat, participar a la parada et serà molt fàcil. Només has d'enviar-nos una carta amb el teu nom i cognoms i la teva adreça. I, sobretot, el número de telèfon. No t'oblidis d'incloure-hi un mimopunt dels que figuren a les etiquetes de Mimosín i enviar-ho tot a l'apartat de correus 24.358, codi postal 08080 de Barcelona. Ja veureu que bé ens ho passem. I ara, si els hi ve de gust, tornem a la música... Perdonin. Qui és aquest gosset? És la nostra mascota. Ai, que és maco. Bé, tornem a la música, doncs, amb el grup de La Frontera. Endavant. Vengo de una
tierra donde no se pone el sol, rodeada por el mar y de un viento abrasador. Nací sin nada, así que nada os debo dar, solo algún detalle más de la gente que encontré. Mi nombre es Juan Antonio Cortés. Hay gente que nace y vive en soledad, muere en un pedestal, nadie le llorará. Hay gente que vive perdida y sin valor, y gente que vive suplicando una vez más, una vez más. Todo el mundo sabe que es verdad. Hay gente que duerme y al despertar no sabe distinguir el sueño de la realidad. Hay gente que vela en la oscuridad sin saber a quién está esperando ver llegar, ver llegar. Todo el mundo sueña, yo también. Hay gente que lucha por un ideal, portando banderas que el viento barrerá. Hay gente que aspira a ser algo más, sin saber que su tiempo ha terminado. Y no, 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 no. Nunca di mi brazo a torcer. Todos me llaman Juan Antonio Cortés. Aquí nací y en esta tierra moriré. Hay gente que muere por encontrar lo que el destino no le supo brindar. Gente con malicia, gente sin maldad, mientras el mundo va girando sin parar, sin parar. Nunca di mi brazo a torcer. Todos me llaman Juan Antonio Cortés. Aquí nací y en esta tierra moriré. Soy ya viejo, ya me veis y os dejo con mi bendición. Mi epitafio con sangre escribiré y desde mi agujero como en vino os diré adiós, os diré adiós, adiós. Nunca di mi brazo a torcer. Todos me llaman Juan Antonio Cortés. Aquí nací y en esta tierra moriré. Nunca di mi brazo a torcer. Todos me llaman Juan Antonio Cortés. Aquí nací y en esta tierra moriré. El vol deixar tranquil, sisplau, toqui el dos. És un Superman. És el de deixi... Només pensa en lligar, aquesta criatura. És que no hi ha remei. Després li portaré un got d'aigua, si en cas, Perdoni, Escolti, fem una entrevista. M'agradaria entrar per aquí, donar la volta, entrem pel darrere, una entrada espectacular. Li va bé? Okay. Per favor, passi, tingui la bondat.
El nostre convidat, que és un actor ben conegut, vostès l'hauran vist segurament fent, per exemple, de capellà Trapella, amb una pel·lícula que es deia Monsenyor. Fent de periodista sensacionalista atrapat entre l'espasa i la paret a la pel·lícula El reporter del carrer 42. Fent un personatge romàntic molt sentimental a la pel·lícula Les Bostonianes. Autor de teatre frustrat en algun lloc del temps, un iupi absolutament estúpid a la pel·lícula Interferències, però, sens dubte, per la pel·lícula que vostès, per les pel·lícules que vostès i vostès tots plegats la coneixen més, és per les 4 pel·lícules de la sèrie Superman, un dels herois de tots plegats, tots l'hem tingut com a heroi a Superman, i ell ha estat, doncs, el protagonista d'un dels personatges que ja són de llegenda dins de la gran producció, de les grans produccions cinematogràfiques nord-americanes. Senyor Reeve, ens fa molta il·lusió que estigui amb nosaltres. Benvingut a la paraula. Moltes gràcies. Com que m'imagino que el senyor Reeve està cansat, esbatussat i disgustat ja amb el tema del Superman, jo li vull proposar amb ell i a tots vostès que veiem imatges d'algunes pel·lícules, no de Superman, d'algunes pel·lícules, uns trossets representatius de la seva bona feina com a actor, com a gran actor, que és de cinema i de teatre, que ja en parlarem. Veiem aquestes imatges, li sembla? Endavant, doncs. 10 punts. Perdó, com diu? No res. A quina habitació té l'equipatge, senyor? No es preocupi, ja l'aniré a buscar jo. Moltes gràcies. Ja ens veurem, Martha. Basta, para! ¿Parar qué? Señor Bingham. ¿Pero qué? ¿Parar qué? El botón, para. ¿Pero qué le pasa, señor Bingham? Oiga, ¿se encuentra bien? Pinkerton, an unexpected pleasure. Sir, your train can't stop at Baltimore Station. There now. There's a plot against your life. Sir, we've got to travel straight through to Washington. Till I bed down in the White House, I guess I'm in your hands. You, come on. Parlarem del nostre convidat com a gran actor de teatre, de cinema, però és evident, senyor Reeve, que vostè no es podrà treure mai de sobre el Superman, encara que no li agradi, no és cert, això? Bé, no és que m'amoïni massa, la veritat, perquè la imatge la creen altres persones, també. Per exemple, amb en Sean Connery, fent de James Bond, tothom el reconeixerà com el veritable James Bond, però tots sabem que com a actor és un grandíssim actor. I la manera més fàcil de no encasellar-se és de perdre el cabell. Si no et queda si et quedes calb, no hi ha cap problema. Et donen altres feines, segur. Escolti, vostè encara li queda estona a quedar-se calb, encara no...
De moment encara no, Bé, potser no sé. Em complau molt que la sèrie Superman em donés l'oportunitat de fer altres papers. Al començaments dels 70, fer un personatge de còmic en una pel·lícula no s'havia fet mai, era una novetat. Ara tenim el Dick Tracy, que el fa el Warren Beatty, el Batman, que el fa el Keaton, que és un altre actor. O sigui que ara pots fer, diguem-ne, un personatge de còmic i, a més, fer d'actor amb altres personatges. Per tant, m'encanta viure en aquesta època i no en una altra, quan tothom feia estereotips. El que està clar és que vostè no farà mai l'Ànec Donald perquè no dona la talla, diguem, és massa alt. No. Això està clar, això. El nostre convidat, com saben vostès, ha fet 4 pel·lícules de Superman. Sembla, s'ha dit, o jo he llegit o he sentit, que en el rodatge de la 4a pel·lícula es van presentar uns certs problemes, tot i que vostè va participar amb el guió, tinc entès, de la 4a versió, el 4è capítol de Superman. Tindrem un segon capítol, un 5è capítol, vull dir, perdó. Jo no vaig escriure el guió. Va participar d'alguna manera? Sí, vaig participar una mica. Érem 3, de fet, que ens vam inventar el guió. El problema, quan fas seqüeles de pel·lícules, és que has d'augmentar la qualitat cada vegada més. I com que els productors saben que tenen una fórmula que funciona, ells volen gastar menys i menys diners. Ells ja es pensen que tot està fet. I l'Steven Spielberg és dels pocs productors que sap que cada seqüela, com per exemple l'Arca Perduda, etc., o en Coppola amb el Padrí. Cada seqüela ha de ser millor que l'anterior. I el darrer Superman va ser un error, ho hem de confessar. Si s'hagués de fer un Superman 5, s'hauria de contractar la millor gent, els millors guionistes, els millors dissenyadors, els millors actors, i tornar a l'estil del Superman 1. Però a menys que ho facin, jo no voldria participar-hi. Vull que la gent vegi coses boniques, meravelloses, i no només una altra pel·lícula més. Bé, aleshores, si hi ha una gran producció, vostè s'afegiria una 5a part de Superman, en principi. No hi té res en contra. Bé, miri, el Superman té 30 anys, no? Sempre, tota la vida. No mai... Jo fa anys que no tinc 30 anys, els vaig passar fa temps. És important perquè hi ha aquella espècie de pijama que porta i el que no pots és que et facis fer panxa, no pots fer panxa fent de Superman. Per tant, si hi hagués un 5è Superman seria bo potser demanar a un actor més jove que fes el paper. Però és tan dur fer de Superman, el paper de Superman. Calia un entrenament exhaustiu. Tenim entès que vostè es va tancar en un gimnàs dies i dies per posar-se catxes, allò que es diu, allò... Bé, de fet, només tenia 23 anys quan vaig començar la sèrie, tot i que des dels 13 anys faig d'actor, havia treballat al teatre, a la televisió, havia fet una pel·lícula fins i tot, però aquesta va ser la meva gran oportunitat. I quan ets molt jove i et donen una oportunitat, fas el que sigui, el que calgui, i quan et diuen això has de fer, ho fas, sense qüestionar-ho. Ni tan sols m'ho vaig plantejar. Tot i que ara odio aixecar peses. Jo no vaig al gimnàs, en fi, ho odio profundament. En fi, no té cap sentit això de tenir músculs, no m'interessa, és una vanitat que no m'interessa. Ni estira pel balcó, allò per volar, ni res. No, ara està tranquil, vull dir, no, cap problema. Miri, jo li diré una cosa. M'encanta això de volar fent de Superman. Això sí que m'encanta. I jo he estat pilot durant molts anys. I vaig amb planejadors. No sap què són, oi? Allò que no tenen motor. No aquells que et llences d'un espadat. No, sinó els planejadors. Els ferramolls, sí. I estan acostumat a volar sense motor, em va donar una sensació de com fer les escenes de volar amb Superman. I de vegades el que feien era agafar un stunt, un doble, i senzillament aquell home doncs, no s'ho creia, i quan es feia la presa doncs s'havia de repetir. Jo, en canvi, sí, perquè jo em veia a mi mateix planejant amb la temperatura, el vent que em bufava a la cara. Sí, vaig entrar moltíssim en el tema. Senyor Riff, vostè a la vida privada a qui s'assembla més? A Superman o a Clark Kent? Em posa en una dificultat, ara. Potser més amb en Clark Kent, més que no pas el Superman. En certa manera, intento fer el Superman, però contra el que la gent espera d'ell. Fer-lo potser una mica més tímid, una persona més modesta. La imatge d'un home dels anys 50, a Amèrica almenys, era la imatge d'home de Whitmark, del John Wayne, del Kirk Douglas, la imatge del mascle, de l'home molt poderós, que sap
exactament què és que ha de fer, un home ferm, dur. I jo havia de fer el Superman, però a l'any 1977, un món totalment diferent. Els homes, les dones són diferents, el món és més relaxat, no està tan polaritzat. Jo volia fer un Superman que potser no té totes les respostes, que no ho sap tot. Si li preguntes, quan vas molt de pressa tu? I ell diu, no ho sé, jo no vaig amb rellotge. No és una persona que ho sàpiga tot, que tingui tanta confiança en si mateix. I em sembla més fàcil fer aquest paper que no pas un paper més pretensiós. I amb en Clark Kent, una mica el mateix. Això ho he tret del tipus de comèdia que feia en Cary Grant. Jo no estic dient que sigui el Cary Grant, m'entén, però una mica la comèdia que feia en Cary Grant a les seves pel·lícules. M'ha fet molta gràcia fer aquestes pel·lícules, la veritat. No, i a més, assemblar-se a Clark Kent té l'avantatge que es lliga més que no pas sent Superman, perquè el Superman no es menja un rosco, no? Vull dir que ho té fumut, això. No, està bé, ho fa bé, no? Dic jo, perquè... El Superman està enamorat de Lois Lane tota la seva vida i sovint en els còmics tenen seqüències de fantasia on es casa amb ella, se'n recorda? Sí. I de fet aquesta va ser l'argument del Superman 2, que abandona els seus poders per ella. No se'l pot fer com un asexuat, és un home apassionat, és un home, és un baró. Si hem de creure la seva biografia, la del nostre convidat, el senyor Christopher Reeve, resulta que és un nen prodigi, perquè als 9 anys ja triomfava al teatre, és cert, això. És un monstre del teatre, vostè. Sí, vaig començar als 9 anys. Hi havia una companyia de teatre professional on vaig néixer jo, a la ciutat. I al començament tenia una bona veu de cantant, era veu de soprano, era nen, i quan em va canviar la veu es va acabar el cantar. Però quan era nen tenia una veu molt maca, em van demanar que estigués en una producció d'una opereta, d'una sarsuela del Gilbert i Sullivan. I em va agradar tant que volia deixar-ho tot, no anar a l'escola, fer coses diferents de la resta dels nens, i m'encantava. I mai he deixat de mirar enrere. Quan tenia 15 anys, jo ja era professional i tota la vida he estat fent això. Christopher és fill d'una família cultíssima, d'origen rus, el seu pare és professor de poesia a Yale. Va néixer a Nova York i a casa, segurament a casa seva, es durien esperar potser que el nen fos una estrella del teatre clàssic. Jo no sé com s'ho van prendre com vostè va fer de Superman, no? Van molestar o no? Això és molt curiós explicar-ho, perquè a començaments dels 77, quan em van donar el paper, feia una obra de teatre a Nova York, i el meu pare em va venir a veure a l'obra de teatre i després vam anar a prendre una copa i em va dir, què faràs ara, el meu pare? I vaig dir, bé, sembla que faré de Superman. I em diu, està bé, i qui farà d'Anna? I diu, no és el Superman. Es pensava que era l'obra de George Bernard Shaw, Home i Superhome, i li vaig haver d'explicar que era el llibre de còmics, i es va quedar una mica parat. La veritat és que no li va fer gens de gràcia, pobre home. Es pensava que era un error. I s'ha de dir que va ser el primer que va comprar bitllets, o sigui, entrades per la pel·lícula. O sigui que va estar orgullós del seu fill, vaja. Li va agradar, vaja. Bé. Sí. Sobretot el nostre convidat ha fet teatre. És home de teatre, bàsicament una sòlida formació, ha actuat al Temple Anglès de Shakespeare, a l'Old Vic, al Festival de Shakespeare, a la Comédie Française, a Broadway, continua fent teatre i és aquesta, tal vegada, la seva activitat principal al teatre? Efectivament, sí. Em sento molt a gust al teatre. Penso que ara començo a entendre com es treballa a les pel·lícules. Quan em diuen, per exemple, quina és la teva millor pel·lícula? Jo dic, mai l'he fet encara no l'he aconseguit de fer. El teatre és un lloc on sempre hi torno, perquè m'hi sento molt més a gust. I ha treballat amb unes actrius importantíssimes. Si em permet, llegeixo una miqueta la llista. Celeste Holm, Eleanor Parker, Katharine Hepburn. L'any 1976, justament treballant amb Katharine Hepburn en una obra de teatre, sembla que d'alguna manera ella, Katharine Hepburn, el va voler adoptar, vostè. És cert, això? Com va anar allò? Bé, era una obra de teatre sobre una dona gran i el seu net, que viuen junts en una casa que s'està caient a trossos.
camp anglès. Ella intenta interferir amb la seva vida i dir-li què ha de fer al seu net. I la Hepburn, en realitat, m'ho va fer a mi també, això. En la vida real, sempre em deia què has de menjar, quins museus has d'anar, quan viatgis, quins són els millors restaurants. I durant un cert temps, com que ella no va tenir fills mai propis, em va tractar com si jo fos el seu net de veritat. Va estar molt bé rebre tant d'interès i tant d'afecte d'ella. Però si la molestaves o no feies el que ella et deia, et senties terrible, perquè ella t'ho feia sentir molt, que l'humiliaves. I el pitjor va ser el dia que vam estrenar a New Haven. És el pitjor que m'ha passat mai a l'escenari. Jo estava fent un treball de televisió a Nova York, gairebé al mateix temps, i anava amunt i avall. I estava tan cansat d'anar de New Haven a Nova York que el dia de l'estrena no havia dormit, estava fatal, havia treballat a la televisió tot el dia, vaig agafar el tren per tornar a New Haven, em vaig prendre una sopa, me'n poso a l'escenari, començo a entrar, perquè havia d'entrar al centre de l'escenari per trobar la meva àvia, s'obre la porta, entro, i el que faig és prenc 2 passos i caic a terra, però tan estès com vaig quedar, totalment, pla, a terra. I s'havia de deixar el taló. I la Katharine Hepburn es va enfadar molt, no descansa, aquesta vida que porta, etc. El pitjor moment de la meva vida. Hem parlat d'actrius importants amb les que ella ha treballat, però algunes d'aquestes actrius també han sigut maquíssimes, són maquíssimes. Per exemple, Vanessa Redgrave, Diane Cannon, Jessica Tandy, Geneviève Bujold i també amb Catherine Turner, que és un dels sex símbols actuals de les actrius nord-americanes. Quin és el... Quan vaig treballar amb la Kathleen Turner vam fer interferències i ella estava embarassada 3 mesos o 4 i no estava gaire bé, la veritat. No era la Kathleen que va fer Fuego en el Cuerpo, sinó que era una mamà. Ai, que em fa mal això, em fa mal allò, segui. Sempre aixecant els peus per l'atenció. Jo vaig pensar, aquesta és la sex symbol. Aquesta me l'han canviat, era un ràballa. Va fer una pel·lícula, dèiem abans, vostès la recorden, Monsenyor, on feia de capellà jove, guapo i certament libidinós. Com va anar aquell rodatge? A Roma, tinc entès, que va haver estat en renou, no? Bé, la veritat, li seré franc, jo no sóc una persona massa religiosa, no em van educar amb cap mena de religió especial, els meus pares. Per tant, no em va ofendre en absolut, a nivell moral, el comportar-me com aquest capellà libidinós. No va ser una crisi de consciència per mi fer aquest paper, particularment perquè el que feia era servir un bé superior, de fet, ajudava a molta gent, tot i que fes aquestes accions il·legals. I penso que era una persona de veritat, el bisbe Marcinkus. I el que em va costar més va ser aprendre la missa en llatí, perquè, esclar, no me la vaig haver de vendre de memòria. Això va ser molt difícil, la veritat. Això jo comprenc, eh? Tots els que hem estudiat llatí sabem que és una pallissa increïble, això ja ho entenem. Voldria parlar d'un altre aspecte molt interessant del nostre convidat, i és que va assistir a Xile, en plena dictadura, a un acte d'homenatge als actors amenaçats de mort. S'ha pronunciat en contra dels ajuts a la contra nicaragüenca. Ha participat en manifestacions ecologistes. Es considera vostè un home compromès? Creu que els actors nord-americans en general estan més compromesos que no pas els actors europeus? No sé la diferència entre europeus i americans a aquest nivell, però sí que penso que és un fet de la vida que els mitjans de comunicació els interessen els actors i el que hem de dir nosaltres. Hi ha una certa concentració amb nosaltres i com a actors tenim l'obligació d'estar informats i saber què passa al món. No som ni més llestos ni més tontos que els nostres companys, els nostres veïns, però la nostra imatge surt als diaris i el que nosaltres diem influencia la gent. I jo em vaig començar a adonar d'això fa uns 8 o 9 anys i vaig decidir que hauria de fer alguna cosa positiva. Per tant, he esdevingut portaveu d'una sèrie de coses, per exemple, salvar els nens, fins a la UNICEF també, i darrerament treballo molt en temes de l'ecologia, de l'entorn, perquè la gent entengui el problema de l'entorn. Hi ha persones que m'han dit
que hauria de presentar-me per algun càrrec públic. I hauria de dir, jo contesto que no, perquè els polítics han perdut rellevància a Amèrica. No sé què passa aquí, però la gent no els hi té confiança, la gent no té respecte pel polític americà, però sí que tenen respecte per un actor a qui admirin. Per tant, jo penso que és una responsabilitat seriosa el ser respectat per la gent, ser un ésser humà decent i ser una mica un líder en aquest aspecte. Pregunta política. Creu vostè que Superman ajudaria a Gorbachev? Ja ho crec que sí. Em sembla que en Superman tindria molta admiració per en Gorbachev, moltíssima. Penso que és un dels grans herois del segle XX. Tanquem aquí el capítol, deixi'm ser una mica frívol. Quina alçada fa vostè, per cert? Bé, 6 peus 4. En quilòmetres no, en centímetres, allò. 76 inches. Em sembla que són 185 o 190. Haurem de fer pams, això, perquè 190, més de 190, no? Sí, bé, 1,90 m, Déu-n'hi-do, no? Vull dir que... Home, és que a mi em fa l'efecte, perdoni, jo no el vull molestar ni molt menys, però em fa l'efecte que és guapo, no? Vull dir... Gràcies. No, dic això perquè, esclar, un actor guapo i que els papers que li donen va de guapo, perquè vostè va de guapo, això és un impediment per un bon actor, ser guapo. Com una actriu, ser massa guapa. Com? Però què has de fer, si no? Esclar, sí, només val aprofitar-ho, no? Esclar, evidentment, no? Tampoc ens hem de queixar, no? Cada dia em passa, cada dia tinc problemes. És curiós. Hi ha gent que és molt guapa, d'acord, però hi ha gent que no se'ls prenen seriosament. Per exemple, en Robert Redford, el Warren Beatty, el Paul Newman, no se'ls prenen seriosament. I de vegades, quan fan pel·lícules de directors, com a directors, ells fan pel·lícules que ells mai serien com actors. És a dir, quan ells poden escollir, fan papers que ningú els escolliria. Per mi, tinc la sensació que és més difícil fer un paper d'un home de 40 anys, un yuppie, per exemple, de Nova York, un home de negocis, que no pas un immigrant escocès amb barba i accent, perquè quantes més coses puc fer per canviar la meva cara, millor em sento jo. I quan vaig fer de Superman m'agradava la idea que m'havia de tenyir de negre el cabell, em sentia diferent, i això és el que volem com a actors, desaparèixer una mica, no ser nosaltres. I quan has de ser tu, dius, no, et sents una mica despullat. De petit llegia a veus vostè còmics? No, el meu pare no volia ni televisió ni còmics, ni TVO. Eren molt severs a casa, molt severs, molt d'usos, molt durs. Sí, molt dolents. El pare, sobretot. No, li anava a preguntar si llegia Superman, vostè de petit, ja veig que no, esclar, aleshores ja està clar. No llegia TVOs, però on jo vivia, a Nova Jersey, els meus veïns sí que tenien televisió. Una televisió molt petitona, en blanc i negre, i tots els diumenges a la nit passaven el Zorro, el Superman i en Walt Disney. I jo corria, m'amagava a mirar la televisió cada diumenge al vespre. Senyor Riff, per acabar, una última pregunta. És que és de xafarderia, perdoni'm, però vull fer-li. Vostè, quan se'n va a dormir, es posa un pijama blau amb una cosa vermella aquí? Quan em vaig dormir, no porto res, absolutament. Escolti, quines coses els explica, vostè? Ens esvera la viram, home, no pot ser això, Senyor Riff, moltíssimes gràcies. Èxit a les seves pel·lícules. Tant de bo que segueixi la saga de Superman, perquè ens agrada molt, i moltes altres grans pel·lícules i obres de teatre. Ha sigut molt amable i estem molt contents. Gràcies. Moltes gràcies. Un petit obsequi, si m'hi permet, endavant. Un petit record perquè conegui vostè Catalunya, ja que ens diu que no coneix res d'aquest país. Moltes gràcies. Gràcies. Perdonin, hi ha algun ballet entre el públic? Molt bé. No, sabent que estan aquí, estic tranquil. No es preocupin, ja les avisaré més tard, si un cas, Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Fem una petita pausa, no se'n vagin, no canvien de canal, moltes gràcies. Els esperem al tercer bloc de la parada amb l'entrevista del senyor Jaume Peric amb els ninots de la colla del barri, amb un inventor amb una cosa molt interessant referent al vi i amb més música de la frontera. Fins ara mateix, moltes gràcies. Tornin, tornin. Fins ara, gràcies. Senyor Bax. Hola. Que el Fabià Estapé diu que ara li va bé l'entrevista. Ara, escolti, perfecte, estava mirant ja què podíem fer, perquè no tenia res, em va molt bé, ara mateix. No tenia res. Ara mateix va bé, això. No, res, no hi havia, ara va bé. No tenen mai res. Han aconseguit el senyor Estapé, catedràtic, economista i rector de la Universitat de Barcelona. Bona nit, senyor Estapé. Bona nit. Vostè, no crec que m'equivoqui, va conèixer de prop el món polític i econòmic franquista. Com anava en aquell temps el que podríem dir tràfic d'influències? Jo crec que n'hi havia tantes com es podia. I el problema no era d'aleshores, sinó que venia arrossegat de la Segona República, on la paraula estraperlo venia de dos cavallers d'indústria, un es deia Strauss i l'altre Perlo, que van crear un sistema perquè les cases de joc guanyessin a la ruleta més del que es podia guanyar. D'allà va sortir la paraula estraperlo, que va servir per designar totes les accions irregulars, i n'hi van haver moltes. De l'època del règim franquista, les màximes que jo recordo són les relatives a les llicències d'importació. Strauss no n'hi ha, però perles, Déu-n'hi-do. Ara, el senyor Solchaga, ministre d'Hisenda, va dir en una ocasió si qui no entengui d'economia, que calli. Jo li juro, no entenc d'economia res, però em temo que la pago. I de callar és que un economista és com el papa, infal·lible. Jo crec que a l'hora de fer callar la gent s'ha de tenir en compte si tenen raó o no. I en quant a que un economista sigui infal·lible com el papa, crec que més val renunciar a la idea de la infal·libilitat. Actualment tinc la impressió que entre els metges que ens ordenen el que hem de fer per estar sants, els publicitaris que ens indiquen el que hem de comprar i els economistes que diuen el que hem de gastar o pagar, no pintem res. Com ho veu vostè? En protesta, amb la mateixa protesta que ho veu vostè. És possible tenir 5.000 milions de pessetes de patrimoni en un país com el nostre? De fet, és possible perquè hi ha gent que el té. La pregunta, o sigui, és possible i és possible tenir-los amb la consciència tranquil·la? El de la consciència no ho sé. El que hi ha gent que els té, li asseguro que sí. Ho sabem tots. Deixem per un moment l'economia. Passem al tema universitari. Pregunta que acostumo a fer a catedràtics. S'ha de copiar, si es pot, en un examen? Si l'examen és memorístic, s'ha de copiar tant com es pugui. Però no em diu com. I continuo amb el tema. Vostè, com a catedràtic, quins criteris ha seguit a l'hora d'aprovar o suspendre? El criteri de veure si la comprensió de l'alumne és suficient per continuar els seus estudis i si hi ha una suma d'esforç, de talent i de treball. I tornant a l'economia, què passava amb en Franco que ningú no pagava impostos? Quin era el truc? Això de que no pagava ningú impostos és una història. Pagava impostos molta gent, sobretot la que estava subjecta a nòmina. La que cobrava per ventanilla es trobava amb el sou minvat
perquè li havien restat la part de l'impost. Els que no tenien el sou radiografiat se n'escapaven més i eren els que no pagaven tant. Però pagar impostos se'n pagaven. I tinguent en compte els impostos directes dels que la gent s'escapolia, hi havia més impostos indirectes, de manera que es pagava. Si el Barça guanya la Lliga amb un gol injust, sé que vostè és culer, se n'alegra? Ho ha celebrat o se sent satisfet? Comptant les vegades que l'ha perduda amb gols justos, me n'alegro. Si el nomenessin president del Barça, què és el que faria primer? Dimitir. Podria seguir l'exemple un que jo sé, que no dic cap nom, que es diu Núñez. Què ha passat amb aquelles amenaces de processos, penes de presó, etc., a la Lola Flores, al Pedrito Ruiz i altres famosos que evadien o no pagaven impostos? De moment segueix pendent de que se celebrin els judicis. Respecte als que ha anomenat vostè, el Pedrito Ruiz acaba de fer fa pocs dies unes declaracions sobre una demanda del senyor Borrell en el qual ell va acusar d'haver-se construït un xalet de 150 milions de pessetes. Va dir el Pedrito Ruiz que es havia equivocat i que en vez de dir Borrell volia dir Boyer. No sé res més. És imaginable una Catalunya independent des d'un punt de vista econòmic, sentiments nacionalistes de banda? Tot és pensable. La prova de que Albània segueix existint és una prova de que sol i desemparat es pot continuar. S'ha comprat mai una revista o un vídeo porno? No encara. Es parla que existeix una cultura de l'alcohol i una cultura de la droga. Sense entrar en discussió amb els perills d'un i l'altre, quina li sembla més aconsellable, més creativa? La de l'alcohol. Podríem brindar. De quina actriu de cine s'ha enamorat? O s'hagués enamorat? Li comunico que jo, de Lauren Bacall, no me'n cansaré mai de dir-ho, encara que l'única vegada que l'he vist no em va fer cap cas. La Margaret Sullivan. Era la del Tarzan. L'ha preocupat mai ser el que es diu un senyor gras? No, ho he sabut resistir. Hi ha un cert catastrofisme a la premsa, però vostè, amb la mà al cor, creu que aquest país avui és equiparable a qualsevol altre país europeu? Que la veritat, tampoc estem tan malament. Crec que estem més bé que fa 20 anys. Una recent enquesta indicava que un elevat tant per cent d'universitaris eren partidaris de que les dones arribessin verges al matrimoni, no els homes, que no sé com s'ho farien. És una mostra de la situació de la universitat d'avui, del conservadorisme dels estudiants d'avui? Si està expressat d'aquesta manera, sí. Està expressat d'aquesta manera. No li sembla intolerable que algú, per culpa de les notes d'un batxillerat, que ja em dirà per què serveix, no pugui estudiar després, per exemple, medicina, arquitectura, i hagi d'estudiar dret o ciències de la informació? Em sembla intolerable i el que encara no comprenc amb tota l'experiència de molts anys de càtedra, la poca agressivitat de la reacció de la joventut davant d'aquesta actitud de deixar les vocacions enrere de criteris quantitatius arbitraris. Doncs deixem-nos de bestieses i passem a coses serioses. Li agraden les dones amb lligacama? De lluny. Quina cançó li fa sortir una llagrimeta sentimental? La de Casablanca. Imagini's per un moment que jo sóc pobre, inimaginable treballant a TV3, però que sóc pobre. Com a economista, què em recomanaria per deixar de ser pobre? Loteria. La loteria primitiva, la nacional, la quiniela, és a dir, tot això que es diu que junt amb la nova fórmula que té la banca privada d'Espanya d'oferir
tota mena d'objectes, des del libretón fins als supercontes, el pugui fer sortir d'una situació que, de ser certa, la lamento. O sigui, ho tenim fi. Ja en plan absolutament seriós. Pit o cul. M'agradaria que no se m'obligués a triar. I, en tot cas, si s'ha de dir, els dos. Moltes gràcies i bona nit, senyor Estapé. Bona nit. Senyor Bax! Senyor Bax! Ei! Què? El cunyat del regidor. Què li passa al cunyat del regidor? És l'inventor. Ah, és aquí? Sí, és clar, a l'espera. Ah, doncs que passi. No, vinga, endavant. Que entri. Sí. Senyor Bosch, bona nit. 5 minuts, si és amable. Sí, pot cap aquí i així ens posem junt a l'invent. El nostre convidat és l'inventor d'avui a la parada, el senyor Josep Bosch, que és de Granollers, i ell, entre moltes coses que fa, que sempre ha inventat moltes coses i té molts oficis, és allò que se'n diuen manetes, oi? Diuen. Doncs, a més, ell ha fet vi. No sé si vostè té vinyes o ha comprat el most. Comprem most. Ah, compra el most i es fa vostè el vi. Fem vi. I esclar, vostès saben, i nosaltres ho sabem tots plegats, perquè som d'un país de vinaters, no? Doncs que a les botes de vi, abans de posar el vi, s'hi ha de posar sofre i es crema el sofre, oi? Això se'n diu el lloquet. El lloquet. Però el senyor Bosch, com que no vol cremar les botes amb sofre, oi que no? És més natural. És un derivat de sulfúric, això. És un derivat del sulfúric, esclar, el sofre, evidentment, esclar. Aleshores, en lloc del lloquet, això és el lloquet. Això és el lloquet. Ah, això és el que es crema una miqueta, paf, fica dins. I es fica dintre... Però per què es fa això? Per desinfectar o perquè es conservi el vi? Això es fa perquè normalment quan es treu vi, llavors entra aire. I l'aire entra ple de gèrmens, entra fongs, entra molta cosa, i llavors es fa una capa sobre el vi, que al moment que es trenca, aquesta capa llavors és quan es pica el vi, que es torna vinagre. I llavors amb això doncs ja s'evita. Vaja, vostè ha fet un invent que el senyor Bosch el que fa és evitar el cremar el sofre, el fer el lloquet. I ell ha fet un invent molt futurista que no hi ha sofre aquí. És una altra història. Per tant, això és molt interessant perquè nosaltres, insisteixo, que vivim el món del vi, convé que ho sapiguem i que ell ofereixi als bodeguers, als viticultors, doncs la seva possibilitat per fer aquest nou sistema sense lloquet. Expliqui, senyor Bosch, si està amable. Bueno, es tracta d'un aparell molt senzill. Aquí dintre hi ha una làmpara rajos ultravioleta. Rajos ultravioleta. És la mateixa llum que desprèn el sol, o sigui, una cosa bastant natural. Però què vol dir, que el vi ha de prendre el sol o què? El buent no neix on hi ha sol. Aquesta bombilla, si fa un raig que mata el buet, mata els gèrmens, i llavors tot l'aire que entra dintre aquesta bota entra a través d'un filtre que té d'aire per aquí, puja amunt, entra cap aquí dintre l'aigua, per aquest tubullat. Això és aigua normal, eh? Això és aigua normal, és per si canvia de color alguna cosa. Per veure-ho. Per veure si la làmpara no funciona, la bombeta no funciona. I llavors entra cap aquí i passa per vi ranci. Per vi ranci? Per vi ranci. Això ho vaig fer perquè no es barregessin els olors ni els gustos, però això ho vull suprimir-ho mecànicament, o sigui, faré una vàlvula mecànica. Una vàlvula com si fos el vi ranci? Com si fos el vi ranci, però mecànicament. I llavors... Això, com dius, és molt curiós, no? Una vàlvula que substitueixi el vi ranci. El vi ranci aquí, sí. És curiós. No, perdoni, jo és que no... Llavors, això és per fer només una bota. Sí. Llavors, si tingués que fer moltes botes, aquesta primera part serveix i llavors es fan sortides d'aquí i es torna a repetir aquesta funció a cada bota a l'entrada d'aquí. Llavors, clar, el vi entra, l'aire entra, estem parlant d'aire. Entra per aquí, passa per l'aigua, el vi ranci, passa pel tubaquet i va a la bota. Però aviam, el vi què passa? Vostè va buidant el vi de la bota? I com omple una altra vegada la bota? Trien el tap, llavors ja... Treu el tap i fica el vi. Llavors trien el tap i segueix posant aquest mecanisme? Posaran el mecanisme mateix que hi ha aquí. És a dir, aquest mecanisme és únicament per l'aire que va a la bota. Per l'aire que va a la bota. Llavors, a l'entrar sense gèrmens, aquesta capa que es fa a sobre el vi ja no es fa. Ja no hi ha perill que es trenqui ni llavors es piqui. Doncs fem la crida en nom del nostre inventor d'avui, del senyor Josep Bosch, de Granollers. Senyor Bosch, moltíssimes gràcies i èxit. Enhorabona. Moltes gràcies. Permeti-ho, segui endavant. El taló de la parada per valor de 120 euros. I no porta diners en metàl·lic, tampoc. Perdoni, sap què farem? Li dona vostè les dades a la senyoreta Marta i li farem una transferència bancària i així no hi ha perill que es perdi el taló. Com que és tan gran, hi ha perill de perdre'l, m'entén? Li farem una transferència. Moltes gràcies, senyor Bosch, enhorabona, moltes gràcies. Molt bé. Vol acompanyar? Moltes gràcies.
Miri, senyor Bax. Oi, quins nens tan macos que té, escolti. No, són els ninots. Els ninots, perdoni, no. M'havia fixat massa jo. Els ninots, que estan arreglats, ja estan pintats. Sí, ja estan estan quedant molt macos, Els podem fer sortir? Sí, tingui, perdó. Endavant la colla del barri, endavant, sisplau. Hello, good morning. Hola, parats. Sí, sóc jo. Em reconeixen? Sóc Margaret. Veuran, m'he posat tot això perquè tinc una petita crisi d'identitat, yes. I hi ha qui pateix si no el reconeixen. Yes. A mi ara em passa al revés. Si em reconeixen, pateixo. No els ho havia dit. A tot arreu estimen molt la gent de dretes. Yes. En canvi, a Anglaterra... Vinga, Margaret, no t'ho prenguis així. A Anglaterra sempre us ha agradat molt fer la punyeta. Portar la contrària, vull dir. Tants anys conduint per l'esquerra, esclar. Amic, som gran. Tu que tens tanta influència m'has d'ajudar. Hauries de parlar amb el teu amic Manolo Braga. Oi, Braga, ja no m'envia marisc ni gaites. Està mal al xo, pobrissó. Caram, i què té? Té el Nasero very molt delicat. You understand, Nasero? Es passa el dia rezant-li al sant. A Santiago? A Felipe, amic meu, a Felipe. Però, Margaret, estàs segura que la teva popularitat ha baixat? Yes. Això es nota de seguida. És cosa de família. De família? Yes. Quan és popular, darling, el poble crida el teu nom. El teu nom, you understand? El teu nom quan et veu. I quan no ets popular? Llavors crida el nom de la teva mare. No ploris. Potser podré donar-te una feina de majoret olímpica, però s'han de tenir bones cames. Les tinc boníssimes. Wonderful, luxurious king size. Em passo el dia corrent davant de les manifestacions. Només puc confiar en un miracle de Gary. Quin sant dius? O és un banquer? És el mateix, esclar. No te'n recordes d'aquella nena, Pilar Miró, que li va caure la guerra a sobre, que és directora de cine? El teu sant és Gary Cooper? No, darling. El meu sant pot ser Gary Lineker. Si apunta bé en els mundials de futbol i guanyem, ens salva la permanent 4 anys més. Recorda't d'Argentina. Bé, en tot cas sempre et queda el recurs del Terry. Del Terry? Sames gran, jo sóc una dona virtuosa, yes. L'única ampolla que faig servir és la de l'aigua del Carme. El Terry Benévols, vull dir. Com que és un mestre de les tàctiques defensives. La colla del barri, els ninots de la colla del barri. I ara la parada, un altre espai, no... Hola, ja. Hola, i el meu nòvio, senyor Bax? Oi que toca bé? Ai, perfecte. Escolti, miri, això va lligat, avui va lligat, Ara escoltem el seu nòvio una altra vegada, Si ens ho permeten, de nou, música amb La Frontera, endavant. Escolti, el seu nòvio, vostè, bé, sí? No li aniria millor un home una miqueta més grandet, una mica calvo, ara que ho diu, ja m'ho pensaré. Podríem repensar-nos això, Perquè el seu nòvio no va caure.
más hondo del corazón. Escucha bien, mi viejo amigo, nunca olvidé nuestra amistad. La vida es solo un juego en el que hay que apostar si quieres ganar. En el límite del bien, en el límite del mal, te esperaré en el límite del bien y del mal. En el límite del bien, en el límite del mal, te esperaré en el límite del bien y del mal. No es difícil encontrar el paraíso en la oscuridad. La fortuna viene en un barco sin rumbo y sin capitán. Escucha bien, mi viejo amigo, si algún día nos volvemos a ver, solo espero que todo sea como ayer. En el límite del bien, en el límite del mal, te esperaré en el límite del bien y del mal. En el límite del bien, en el límite del mal, te esperaré en el límite del bien y del mal. Tres actuacions musicals, dues entrevistes, l'Espai del Peric, el safareig de la Carme Rigal, l'Inventor, la colla del barri, el concurs... Doncs ja està tot fet, això. Senyores i senyors, ja hem vist que la televisió surt, malament o bé, però surt, això. Per tant, moltíssimes gràcies i fins una altra ocasió. Bona nit, eh? A vostès també moltes gràcies i sàpiguen que ens fa molta il·lusió retrobar-nos el proper dimarts. Gràcies, bona nit. Enric, tanca la parada! Tanca, tanca! Bona nit. Escolti, perdoni, per anar a la parada, per favor. La parada? No ho sé. Pregunti aquí dins. Gràcies. Adéu.